Sí, hola, bon dia, Xavi. La decisió de Son Palma de desmarcar-se de l'equip de govern i votar en contra del nomenament d'Anna Moilanen com a defensora de la ciutadania ha causat sorpresa entre tots els regidors de l'Ajuntament, tant de l'equip de govern com de l'oposició. Segons ha dit Eva Frade, portaveu adjunta de Son Palma, el seu partit no pot acceptar el nom d'Anna Moilanen com a defensora de la ciutadania perquè diu que l'ha proposat el Partit Popular, un partit corrupte, ha dit, i que, per tant, Moilanen no pot lluitar contra la corrupció. Davant aquestes paraules, tots els regidors de l'oposició i també a les regidores socialistes Angélica Pastor i Joana Maria Alcobé han sortit del Saló de Plens en senyal de protesta. La pròpia Anna Moilanen s'ha mostrat sorpresa per la negativa de Son Palma, però ha dit que ella es queda amb el positiu, que és que l'ha votada la majoria. Bueno, yo me quedo con lo positivo. Es decir, yo creo que es un gran día para la ciudadanía de Palma, para la inmensa mayoría, y eso es lo que creo que me espera. Y lo que es triste quizás es que todas estas cuestiones que han planteado ciertamente lo hubiéramos podido hablar y comentar antes y no ha habido ese espacio. Son Palma ha decidit desmarcar-se de l'equip de govern i votar en contra del nomenament d'Anna Moilanen com a defensora de la ciutadania. El motiu que han al·legat, la corrupció del Partit Popular, partit que l'ha proposada. El consens ha desaparegut en el moment que s'ha acceptat aquest nom que s'ha presentat pel Partit Popular. La decisió ha sorprès tots els assistents a la sala de plens. Com pot sentir-se representada la ciutadania per aquesta... En senyal de protesta, el Partit Popular i Ciutadans han abandonat la sessió plenària. En cap moment me'ls va dir que faria aquest xou avui. Us ha aparegut una vergonya ridícula i era algo innecessari i era per fer mal, per fer mal. Més s'ha mostrat en desacord en Som. Fins i tot el Batle de Palma ha intervingut en defensa de Moilanen. Nosaltres estem en desacord amb els comentaris fets. Crec que és un perfil que farà la feina i a mi em dona igual qui ho proposa. Jo miro la persona. La defensora de la ciutadania ha pres possessió del seu càrrec després d'un ple en què el PSOE, Més i Son Palma han demanat la dimissió de Gijón pel cas de la policia local. Los responsables políticos para hacer un poco lo que les daba la gana dentro del área de la policía local de Palma. Por eso lo que exigimos son responsabilidades políticas. També s'ha aprovat una proposta del PP i Ciutadans en defensa de la protecció de dades. Que ara resultarà que mos fa gràcies treure noms de sa gent i jo no li veiem nosaltres cap gràcia ni una. Cap de regidors de l'equip de govern ha fet públic cap nom ni cap dada personal. El pla a més ha servit al regidor de Més, Miquel Perelló, per acomiadar-se dels seus companys després de renunciar a la seva acta per motius familiars.